primer lloc, felicitar-vos als Nadals i que tingueu un feliç any nou, que se me s'oblida. I després és donar-vos les gràcies a les Falles per l'esforç que heu fet de replegar tots els aliments per a Càritas Interparroquial. Nosaltres des de l'Ajuntament som intermediaris, vull dir, sempre estem disposats i intentant ajudar al que més ho necessita. Per part de les Falles m'ho vam proposar, vam parlar en Càritas i es va quedar tot que ho faríem este dia, s'arreplegaria el menjar i ja hem vist que el primer any ha sigut molt bo tot el que s'ha replegat. Més de 300 quilos d'un Sergio que s'ha replegat. Entonces, donem les gràcies a tots i res, passa la paraula a Pepe, el president de la Junta, per a que també parli un poquet. No, pues el mateix que donar les gràcies a totes les Falles per haver col·laborat. És el primer any, penso que ha sigut un èxit i espero que això sigui molts més anys i que puguem ajudar en el que sigui la gent més necessitada. També, aprofitant l'ocasió, voldria donar les condolències a la Falla Passeig, que ha faltat Juan Grau, un dels fundadors de la Falla Passeig, i en nom de totes les Falles donar les condolències i les passi Passeig. I res més, el mateix, donar les gràcies a tots, felicitar-vos al Nadal i esperem que no sigui l'últim any. Ara donem la paraula a Càritas Interparroquial. Pepe dirà unes paraules. Pues això és repetir-se sempre el mateix, no? Bon Nadal tot, moltes gràcies. I això és una cosa que fem per als que no poden tindre avui menjar. En Tavernes estem acollint aproximadament sobre 170-180 famílies, que representen 600 i pico de persones. I és un gran esforç que tots estem fent entre les ajudes monetàries i ajudes de menjar que estem aportant, i tots els dijous se reparteixen una quantitat aproximadament entre 40 i 50 famílies cada dijous. O sigui que cada mes aquesta família té 2 dijous per anar per menjar a Càritas. Per tant, moltes gràcies a tots, perquè tots han fet un esforç, nosaltres també, i així que el que havia de ser és que això no tinguera que ser, que tots tinguérem prou en casa i que tots visquérem el millor possible en aquestes festes tan entranyables que estem. Bueno, doncs gràcies a tots i de part de Càritas estava esperant el director però no ha pogut vindre i m'ha tocat a mi estar així. Vale. Fiqueu-se ahí davant. No us menegeu, us en falten 2 o 3 i prou. Vale.